Què tal? Un dia més, un dia, un dia, un dia més. Ni al balcó, avui no podem sortir ni al balcó, ja ni això ens deixen. Sí, amics, la pluja ha fet que sigui un dia bastant horrorós perquè no permet ni sortir al balcó, o sigui, no permet ni agafar la vitamina C, és la que transmet el sol, el que sigui, no permet fer-ho. O sigui que ha sigut un dia bastant mierda. A més, tampoc hi ha hagut notícies interessants que comentar. Els Mossos no han atrapat ningú que diguis, oh, Déu meu, quina barbaritat que estan fent. No, és un dia planer. És un dilluns que no sembla un dilluns, però és que compleix totes les regles del dilluns. Ha sigut un dia gris, un dia de merda. Siguem clars, a més, una setmana que resulta que coincideix aquest desè dia de confinament, segons les comptes, depèn de qui les porti, que diuen que és el pitjor dia del confinament, perquè és quan ja tot, les parets se cauen l'amunt i ja deixes de ser una persona. Ja passes a ser una persona feta merda, feta merda. Però gràcies a Déu menys he rebut comentaris als vídeos de YouTube que estic penjant i és per això que aprofito per comentar-ho. Primer de tot, El Tortilla diu aprofitar els canals gratis nous a Movistar com Dark, que és un canal de pel·lis de terror. Doncs sí, moltes plataformes estan oferint continguts gratuïts perquè així la gent, mira, passi una mica l'estona. Rakuten també ha penjat moltes pel·lícules gratuïtament, o sigui que aprofiteu, perquè ja que esteu tancats a casa i tampoc teniu gaire de fer, doncs aprofiteu i mireu-ho. I després teniu en Marc Vázquez, que ja és la segona vegada que escriu, o tercera, no ho recordo bé. Ja veuràs tu el baby boom del 2020. Això no ho para ningú. Jo utilitzo paper de cuina i multiusos, com jo. Hem anat el temps aquests dies comptant grans errors. I direu, comptant grans errors? Això és molt trist, o sigui, és una feina molt feixuga, trista, avorrida. Una mania com qualsevol altra, passar el temps, però és que hi ha manies pitjors. Com per exemple, nosaltres, què hem fet nosaltres per passar el temps? Hem fet experiments homemade, caseros, casolans, en català, i hem fet la prova de les llenties. Hem agafat cotofus, hem fotut llenties, i si ho podeu veure bé, ja comencen a treure arrel. Em passo cara dues hores, si no és broma, a mirar si han evolucionat les arrels aquestes de les llenties. El pitjor ha sigut la meva dona, que ha dit que ara que ja començaven a tenir aquests brots, se'ls fotaria l'amanida, perquè diu que són bons. I em sap greu. Això és com qui té gallines i al final les mata per menjar-se-les, no sé. Em sap greu, és l'única distracció que tinc aquí a casa, quasi bé. Això, aquestes llenties. Bueno, he netejat l'habitació, ja no sé si coneixeu l'habitació. Bé, aquest és el meu despatx, s'entra per aquí per la porta, hi ha una bata de científic i l'uniforme dels caçafantasmes, un pòster de Fast and Furious, el portàtil, aquí tinc diverses coses de neteja, el micro, els cascos, la taula de dibuix, i després tenim aquí la zona on tinc totes les joguines, les tortugues ninja i demés, i després totes les lleixes amb llibres i demés. També tinc, com veieu, un llit amb una tele, que és per fer el ronso. Quan no tinc res a fer, em tombo aquí. I ja veieu, tot això. Falten moltes coses de llibres i de tortugues ninja que estan en cada casa els meus pares, que algun dia tindré que anar-hi a treure-ho i a fer una mica de neteja ja, però bueno, serà un altre dia. Serà exactament quan s'acabi la quarantena i pugui sortir a casa, que voldré fer tantes coses que potser em faltarà de temps, llavors. Però bé, això serà molt més endavant, perquè sembla que la cosa per curt no va, com a mínim. No sé si us ha quedat clar, però curt no serà, no serà. Ahir vaig anar a tirar la basura, altra vegada, estrenant mascareta i els guants, i molt content, molt content, els dos minuts més interessants de tot el dia, en què em vaig trobar dues persones passejant el gos, sense mascareta ni guants ni res, no els culpo, tampoc és que em vagi sobrat als supermercats, i una altra senyora que tampoc portava res i també tirava la basura, i no ens vam dir res, però em va mirar raro, jo també ho entenc, si veus un tio vestit amb un xandall negre, en caputxa, tapat fins aquí, i guants, o penses que és un ninja Naruto, o bé penses que és un país que ja s'ho pren tot molt en sèrio. És un país que s'ho pren molt en sèrio.
I la veritat és que poc més. També us he d'explicar que abans que passés tot això, jo ja estava avisant la gent de que tot això em semblava que podia anar bastant malament, que seria bastant com està passant. Però bé, la gent em deia, calla la boca, que sempre exageres, sempre et muntes pel·lícules al teu cap. Al final acabava passant això, però jo vaig tenir una visió molt clara i vaig fer una compra que, malgrat moltes tardes i molts matins durant aquests dies, que són uns prismàtics. Em vaig comprar uns prismàtics al Decathlon perquè he vist que una illa de veïns i ens veiem tots amb tots. I a vegades que m'avorreixo i em foto els prismàtics a mirar a altres cases si surten al balcó o així. Em diràs, això és denunciable? Certament. O sigui que no comenteu a gaire gent que potser que entri un dia a casa meva la policia i em detingui. I ja és el que em faltava per acabar d'arreglar aquest any 2020 que està sent espectacular. Bé, vaig deixant tot això i us comento, a veure, a qui dedico avui el programa? Ja se'n comença a acabar la gent, o sigui que ja podeu anar enviant idees, escriviu-me en comentaris, qui li puc dedicar al programa, cançons que també us puc recomanar, apunteu-les aquí sota, em dieu quines us agraden i cosetes d'aquestes. Doncs avui dedicaré el programa a la gent que treballa als restaurants i que ha de cuinar igual per la gent que vol menjar a domicili. I també per la gent que treballa als hospitals preparant menjars, que pobra gent ja on està molt impotent, no? Perquè estàs treballant en un lloc sanitari, però només pots fer menjar i segurament t'agradaria fer més coses. Aquesta impotència que vivim molts és bastant cruel. Però bé, bueno, li dedico a tota la gent que està cuinant. També a la gent que cuina pels seus veïns, si les deixa el plat davant de la porta perquè mengin. Som molt bona gent i és molt bo poder menjar una mica bé. I és tot, perquè he gravat el vídeo bastant abans perquè avui hi ha crims i el vull mirar en directe per anar comentant a Twitter, ja sabeu. Sempre estic cada dilluns comentant per Twitter el crims. A vegades amb encert, a vegades no, però sempre estic allà. I un temazo. A veure, quin temazo toca avui? Nerd. All the girls standing on the line for the bathroom. Una cançó que és espectacular i que sé que us agradarà. Demà, més i segurament millor, perquè ja serà el març, ja no serà dilluns, que és un dia de merda, estic en quarantena o no. D'acord? Vinga, fins demà.